Saludos, muy buenas tardes, bienvenidos a una nueva cita con la actualidad de Gandía aquí en este cara a cara del martes, donde vamos a poner sobre la mesa de nuevo. La Placha de la Huir. Novedades en cuanto a las iniciativas que se han presentado para la protección, en este caso total, de esta zona natural de la costa de Gandía. Ayer mismo, el diputado nacional, por compromiso, por la coalición Compromís, Joan Baldoví, acudía a nuestra ciudad y lanzaba ya una propuesta que va a presentar al Congreso de los Diputados en Madrid para que los presupuestos generales del Estado contemplen una partida de 30 millones de euros para que esta playa pueda ser adecuada adquirida por el Estado y así conservar su total protección. Vamos a debatir esta nueva propuesta, esta, esta nueva cuestión sobre la playa de la Huir, que ya saben que está inmersa ahora mismo en un concurso internacional de ideas lanzado por el Ayuntamiento de Gandía con el responsable de urbanismo del consistorio gandiense, Antonio Abad, Toni, molt bona vesprada, gràcies per estar amb nosaltres. Hola, molt bona vesprada. I con la portavoz del de grup municipal del bloc Compromís de Gandia, Lorena Milbaques. Lorena, gràcies per estar també amb nosaltres. Molt bona vesprada, Ernesto, gràcies. Bé, comencem per aquesta proposta que ahir va presentar Joan Valdoví així a Gandia. Lorena. Sí, com sabeu, des de Compromís, eh, durant molt de temps hem parlat que la platja de la Huir és la major franja verge que tenim la, al total el litoral valencià, tot el litoral valencià, una de les majors franges verges, que unint amb la Marjal i unint amb el cim del Mondú, del Mondúver tenim el major corredor eh, ecològic i mediambiental que en estos moments altres espais envejarien. Donat això i donat les últimes notícies, des que el Partit Popular entra en majoria absoluta a la ciutat de Gandia i comencen a aparèixer i comencen a escoltar-se veus que parlen de, per part de l'alcalde, d'una la major franja urbanitzable que encara ens queda al nostre territori, a nosaltres ens preocupa, ens preocupa cada vegada més i per això nosaltres anem a apostar d'una manera molt ferma, ja ho hem fet fins ara, però ara amb major contundència per a l'absoluta la protecció de la platja de la UIR. I en eixa línia, anem un poc la proposta que el nostre company Joan Valdoví, diputat a les Corts eh, de l'Estat espanyol, proposarà en eixa esmena als pressupostos generals de l'Estat com un inici per a eixa protecció total i absoluta de la platja de la l'Auid. Nosaltres considerem que en estos moments, en els moments en què la majoria absoluta del Partit Popular cada vegada és més dolenta a esta ciutat i cada vegada ens preocupa més allò que puguen arribar a fer en un espai, sobretot com este, com vos dia, tan ric mediambientalment i ecològicament, crec que la millor de les solucions és que l'Estat compre eixos terrenys, compre Eix espai i d'aquesta manera s'inicien els tràmits per a la seva total protecció, com dic, i per a la seva declaració de parc natural. Això seria el que ens reportaria a la nostra ciutat un bé que, com va dir el senyor Torró en el seu dia, és la joia de la corona, una joia de la corona que per a nosaltres ho ha sigut sempre i ha de continuar sent per a les generacions futures i per a que aquesta joia de la corona continuï sent com està, s'ha de comprar, s'ha de mantenir i s'ha de declarar parc natural. Toni, com ha rebut el govern aquesta proposta que plantejava ahir <coughs> Valdoví, a Gandia? Sorpresos, no? I veiem una, una proposta pues, un, un poc oportunista, no? Un poc oportunista perquè, eh, bueno, jo ho repetiré sempre i és així, no? És a dir, nosaltres no hem fet res que no marcaren i no aprovaren tant bloc compromís com partit socialista i el que hem fet tan sols ha sigut plantejar un concurs d'idea d'idees on, respectant els paràmetres mitjans ambientals i respectant els paràmetres urbanístics, eh, eh, obrir un procés de participació pública on es puguen exposar tot allò que es faria allí. I dic oportunista perquè, eh, eh, clar, eh, sembla ser que el bloc, quan està governant, no fa res per mantenir un espai com ha sigut la platja de l'Auit, perquè M'agradaria assenyalar que no s'ha invertit uns sols euros dels pressupostos municipals per a mantenir aquest espai, que només n'hi ha que pegar-se una volteta per allí i veure com està actualment. I ara que estem en l'oposició, doncs, bueno, eh, volen defensar l'Ultransa d'alguna de cosa que li van donar a nosaltres els paràmetres urbanístics i ho van fer urbanitzable i eh, demanem a l'Estat eh, una quantitat que, pues, bueno, jo dic 30 milions, 40 o 50, perquè a mi m'agradaria saber aquesta quantitat, és a dir, si s'han tret números, perquè a mi m'agradaria que gràcies, m'agradaria que se sapira també que gràcies a aquestes expectatives que es van obrir en l'any 99, allí es va van comprar fanecades a 15 o 20 milions de pessetes, gràcies a aquesta revisió del 99 que van aprovar tant Bloc com PSOE vostè pues considera que eh, és es factible esta proposta en qualsevol cas? Li agrada o no li agrada? Jo considero que és factible el, el... que l'Estat puga eh, comprar esta, esta, esta franja de, de costa. Bueno, L'Estat actualment està immers també en, en un pleit en, en un dels majors propietaris d'allí perquè al pla general també se va marcar una franja que està destinada com a zona verda. L'Ajuntament no va fer res en els primers cinc anys i sembla ser que este propietari ha demanat expropiació voluntària. L'Estat li desvia a l'Ajuntament i no sabem mai què passarà, però jo considero que aquests 30 milions d'euros crec que se queden curts. Na... Sí, possiblement, és cert que ens quedem en curs amb aquests 30 milions, però com sabrà el senyor Abad, perquè també amb els pressupostos municipals ens costa fer eh, malabars a vegades per tal de quadrar els números, sap que moltes vegades, quan s'inicia, i això el Partit Popular també ho està fent en els pressupostos, quan s'inicien els tràmits per a fer qualsevol cosa s'ha de consignar una quantitat determinada i a partir d'ahir s'ha de continuar consignant. Però si realment hi ha una voluntat de compra, amb aquests 30 <coughs> milions d'euros es poden iniciar els tràmits i amb aquests inicis de tràmits de compres de terrenys o d'expropiacions podrien començar i anar llançant-nos per a eixar tot de protecció, com totes formes, el senyor Abad és molt intencionat quan parla, no? I parla que el bloc no va fer res en aquell moment, quan hi havia tal, no va, va votar a favor d'aquest concurs d'idees que nosaltres ara portem, no. A veure. el bloc en aquell moment el que fa, el senyor Abad, tant en l'any 83, quan apareix el Pla General d'Ordenació Urbana, com l'any 99, quan es fa la primera homologació d'aquest Pla General d'Ordenació Urbana, és recolzar un espai que sí que és cert que té la catalogació d'urbanitzable però cal que li expliquem a la gent urbanitzable de baixa densitat què significa això? Significa que la vivenda únicament que podia anar ahir urbanitzable era molt menuda per tant en aquell moment on en l'any 99 era tan apetitós el taulell era tan apetitosa l'urbanització els especuladors o els promotors no miraven la platja de la UIR perquè no tenien una rentabilitat perquè costava les expropiacions perquè costaven els terrenys, per la baixa densitat que tenia etc. Era una manera manera d'assegurar-nos que de cap forma un especulador podia entrar en eixa eh, platja de la UIR. No? I això és el que nosaltres en aquell moment recolzàvem, que li recordo que no estàvem al govern ni en el 83 ni en el 99, en cap dels dos, mentre que vostès sí que van votar a favor també ahir i vostès alguna responsabilitat també tindran d'aixer vot a favor, perquè recorde que vostès no parlaven de platja de la en l'homologació del 99 quan vostès voten en contra perquè volien urbanitzar la Marjal i van portar els marjaleros, recorden vostès, en aquell any 99 allí per tal de donar la vara per a que allò es declararà urbanitzable i no continuarà mantenint-se com està. I això va, va per davant. Però de totes formes, senyora Abad, li vaig donar la roba una cuestión Li vaig donar la raó en que a la Unió en aquell moment haurien d'haver sigut més valents, nosaltres. Això sí que és cert. Haurien d'haver sigut més valents i més contundents. Però sap què passa? Que mai ens esperaven que vostès entraren en una majoria absoluta al govern d'aquesta ciutat i feren el que estan fent en aquests moments. Mai de la vida. I en això sí que és cert que no van pensar. No van pensar. Perquè si en aquell moment és cert que nosaltres haurem pensat que vostès podien entrar a governar aquesta ciutat en majoria absoluta, no se'n preocupe que ja haurem fet tot el possible per tal que vostès no haurem arribat a aquest moment en sol urbanitzable en la platja de la 8. Perquè si no passarà el que passarà si vostès governen aquesta ciutat encara molt de temps. Però sap què li vaig a dir? Que no patisca, que les lleis han canviat, que la protecció és molt més elevada, que no som sols nosaltres el que ara estem preocupats, sinó que tant Europa com altres administracions estan sent molt contundents en el tema de les urbanitzacions en franges com està, ecològiques i mediambientals. I si no nosaltres, ja li ho dirà qui li ho haig de dir, perquè això és una zona humida en la seva afecció i vostès no poden fer el que volen. Toni. Això és el que diu vostè, eh, és a dir, vostès és que són els que prediquen una cosa allà, estan en la oposició i fan una altra cosa allà on governen. Però a veure, allò és una població no molt lluny d'aquí, com puga ser guardamar, no sé si li sona a vostè a si aquest poble, en guardamar, vostès han fet tot el contrari del que estan predicant ací en Gandia però eh, és cert el que diu vostè. És a dir, jo no sé per què aquesta preocupació i per què s'ha sustentat amb vostès. És a dir, en el concurs d'idees queda ben clar reflectir totes les lleis i totes les normatives i tot aquell projecte que se presente se tindrà que adaptar a la normativa actual. És a dir, i si al final no se pot ser no, no pot ser, doncs no se farà. Però vull dir, jo és que no, no entenc eixa alarma social que estan generant, eixa, eixa incertidumbre i eixa com si anem allí a urbanitzar i a fer i a fer allí 10.000 xalets, eh, depredar tot el territori, és a dir, nosaltres també som respetuosos en el, en el mig ambient. I el concurs d'IDES ho deixa ben clar, que eh, se van a respetar tots els paràmetres ambientals que marca la normativa actualment. I, I, i de lo que... en qualsevol cas perquè l'Ajuntament no el deixaria mai, no, és no possible per els límits d'urbanització. Per suposat. És a dir, és que així si no es tracta de fer ninguna irregularitat. Nosaltres, evidentment, antes de treure aquest concurs, Eh, hem fet totes les consultes pertinents en els, en, en els òrgans superiors i, i arrel d'ahir han, han tret el concurs d'idees i del que es tracta és d'agrupar eh, al màxim aquesta edificabilitat. Conforme planteja també l'anomenat concurs, en un complejo hotelero o dos complejos hoteleros, és a dir, que no han fet res, és a dir, és que si no se trata de que el Partit Popular, que és el, que el màxim depredador del territori, ha, recla ha reclassificat un sol. Jo torno a recalcar, i no menis menys d'ahir, és a dir, vostès són els responsables i són els culpables de lo que està passant avui a la platja de l'Auir segons vostès. Mire, senyora Abad, enganyar a la ciutadania per a vostès era molt fàcil, però la ciutadania ja no s'enganya, ja no s'enganya, ja no s'escreuen. Ja no creuen, vull dir, ja els coneixen de sobre. Quan vostè parla d'un concurs, està enganyant a la ciutat. Vostè no parla d'un concurs on la gent va poder opinar quin és el model de platja de la UIR que té, no. Vostè condiciona el concurs que trau per a la platja de la UIR. Vostè parla de complexos hotelers, de dos o tres complexos hotelers. Vostè parla de restaurants, parla de serveis. Per a mi això avui en dia continua sent urbanisme, urbanització, ciment. Però és que, a més de tot això, per això que vostès compleixen la normativa, les lleis, s'adapten a tot, vostès plantegen una quantitat de vivendes aïllades i quina casualitat que vaig vostès la plantegen allà al costat del riu Vaca, en la zona més propera a Xeraco, que no sé si vostè coneix que el 2002, en el catàleg de zones humides i la llei urbanística valenciana, la zona de l'afecció de la conca del riu Vaca està dins d'eixa zona de protecció de zones humides. Per tant, vostè no pot en eixa zona, ni en la totalitat d'altres zones de 500 metres d'afecció a eixa zona catalogada dins del catàleg de zones humides, fer el que li doni la gana urbanísticament. Perquè vostè sap que eixe sol, des des de l'entrada en vigor d'aquest llei urbanística valenciana passa a ser sol d'especial protecció i per tant ja no pot vostè considerar-lo com a sol urbanitzable i pot treure el concurs que vostè està traient en vivendes aïllades allí en l'afecció del riu Baca. Per això nosaltres el que li diem és vol fer-ho vostè bé? Vol adaptar-se vostè a la normativa? Passau, agarre, modifique el Pla general d'ordenació urbana Agafe la nova llei urbanística valenciana, adapte les zones al que la nova llei li diu a vostè que les adapte i a partir d'ahir comencem a parlar. A veure en quina zona planteja vostè, en quina zona no planteja vostè i deixa sobretot la possibilitat oberta a que neixi concurs si hi ha persones que volen presentar un projecte de protecció absoluta i de declaració de part natural, que puguem fer-ho. No condicione vostè quins han de ser els projectes que s'han de presentar. Toni. Sí. De protecció absoluta i, i qui ha assumir les indemnitzacions? Perquè això sembla ser que així no té, així això en ningú moment s'ha tingut en compte. És a dir, enganyar la ciutadania, no, senyora Milbac, és enganyar la ciutadania, si en algun cas enganyen, són vostès. Conforme he dit abans, és a dir, que vostès s'autoproclamen defensors de patrimoni, defensors de, de mitjà ambient i d'espais naturals, però mentre estan al govern no fan res. Per, és a dir, no inverteixen ni un sol euro Eh, no sé, tenim l'exemple de la nostra marjal, que a vostès els agrada tant parlar, de la nostra marjal, vostès no han invertit res per a mantenir un espai com pugui ser la marjal, vostès no han invertit un sol euro en mantenir el que és la platja de l'Auir, la joia de la corona conforme la... parla vostè, és a dir, per, per suposat que tenim en compte tota la protecció que té i deixa llei que en parla vostè, però vostès han sigut govern en, aque, en aquesta ciutat durant més de 20 anys, quan va aixir aquesta normativa de la que em parla vostè en l'any 2002, Vostè, en l'any 2003, va tornar a ser govern el seu partit. Van tindre quatre anys per a protegir-ho o, o no protegir-ho, sin embargo, ho van, van deixar de la manera que estava des de l'any 99. És a dir, que ningú s'oblida sí. així. Així pot venir un grup inversor i plantejar, eh, marcant-se els paràmetres mitjambientals i marcant els paràmetres urbanístics, i arrencar la platja de la Que això de ser que és òbvia, sí, no fa falta que sigui l'Ajuntament. L'Ajuntament l'únic que planteja és un concurs d'idees, en hi haurà un jurat i en hi haurà tècnics de la conselleria, n'hi haurà aparellaors, n'hi haurà arquitectes, en estaran vostès representats i la resta de grups que tenen representació a l'Ajuntament. I a partir d'ahir, entre tots, veurem quin és el projecte que millor s'adapta. Però no ens oblidem mai. Ahir n'hi ha uns propietaris que tenen uns drets, que, van, que han generat uns drets a vostès. És a dir, perquè vostès... Hi no, havia una cosa molt clara. És a dir, ahir, des de l'any 2000, s'està girant contribució urbana i això apareix que a vostès els interessava en el seu dia recaudar d'aixòs propietaris, però ara s'obliden, és a dir, alguns drets tenen d'aixòs propietaris també. Jo no estic així per a defensar a ningú propietari, vaig a per davant d'això, però sí que és veritat que, i que quede molt clar, que l'únic que hem fet ha sigut adaptar el que marca el pla general i en això han fet un concurs d'idees en tot aquell qui vulgui que podrà participar. Però no s'obliden vostès, és a dir... Que tindrem que tindre en compte l edificabilitat que té aquest sector, edificabilitat que vostès van marcar, perquè en el 83 això era no programat, i en el 99 vostès ho programen, és a dir, vostès marquen uns paràmetres urbanístics, una, en una densitat molt baixa, e, e, evidentment, i en una densitat que permetia o que potser no era rentable en aquests moments per, a, per als promotors, Vale, efectivament, però són vostès els que li marquen uns paràmetres urbanístics al sector. No és el Partit Popular el que marca uns paràmetres urbanístics. Un Això que... pareix que s'oblida. Toni, un dubte que pot, pot tindre eh, la gent. El concurs pot quedar desert? Podria quedar de cert. Podria quedar de cert, evidentment, no? Evidentment, si, no, si no, presenta si no convéns, ningú... I si no es el... Si no convence i ningú presenta ninguna mm. proposta, és a dir, és com tot, és quan se licita qualsevol cosa, evidentment podria quedar de cert. Jo no sé si quedarà de cert o no, sé que hem ampliat el plaç de 30 a 60 dies doncs perquè es van equivocar, no? És a dir, quan van entrar a aquest concurs en 30 dies... Era massa pra... precipitat. Eh? Els professionals del sector així no ho van fer arribar i, bueno, doncs hem rectificat i hem ampliat aquest de presentar... Quantes propostes han presentat? Es pot dir... Pues no, no ho tinc clar encara, és sí. a dir, jo realment és un tema que no tinc clar encara, és a dir, com encara tenim el pla, Val. com encara està el pla obert, pues hem deixat... Però se n'han presentat propostes. S'han presentat vale. propostes. Vale. Molt bé, eh, perdona, Lorena. No, jo, per, un poc per concloure, no? perquè el senyor Navarra ha llançat diverses idees. Jo la primera, qui paga les indemnitzacions, li ho estem dient, li ho estem dient, l'Estat, i estem dient que el nostre diputat està proposant a l'Estat que els pressupostos generals de l'Estat contemplen una partida de 30 milions d'euros per a començar els tràmits per a la compra dels espais de terreny. I és que vostès estan a l'Estat. És que vostès estem en el 3 en ratlla, tan famós que el senyor Arturo Torró no va parar de repetir-nos espereu a que arribi el 3 en ratlla, espereu a que arribi el 3 en ratlla, que la nostra ciutat pegarà un esclafit en el 3 en ratlla. Jo, mire, l'esclafit jo no sé si està pegant-lo, però està pegant-lo cap a baix, però no està pegant-lo cap a dalt. 30 milions semblen molt poc. Molt poc, us... poc, molt poc. I és cert, i el nostre diputat va parlar de d'una primera proposta inicial de 50 milions que després, a l'hora dadaptar lo als pressupostos, com vos deia, no quadrava perquè hi havia altres partides de les quals no podies tampoc llevar i, per tant, va ser un inici de compra. Però jo crec que és una aposta valenta. I si realment el govern del Partit Popular a la ciutat de Gandia, realment el que defensa, tal com va dir el senyor Soler en la seva roda de premsa quan va parlar del concurs, és eh, imaginar junts el futur de la UIR i convertir-la en el pulmó verd de la platja de Gandia, jo ho tinc claríssim. El pulmó verd de la platja de Gandia passa per defensar la seva protecció i la seva declaració de part natural. La seva declaració i la seva defensa de part natural, com s'ha de fer? Doncs pues, mira, ahir té la primer, el primer inici. Defensa vostè també, amb els seus companys allà, a Madrid, que necessitem la compra dels terrenys perquè les indemnitzacions s'han de pagar. Anem a començar el procediment, anem a encetar-lo i, mentrestant, l'Ajuntament de Gandia, que també defensa aquest pulmó verd del Partit Popular i que vol la protecció i el manteniment del cordó d'unar i que vol mantenir les lleis com toca, agarra i comencem com toca. Eh? Fem la modificació del plat general, canviem les zones, les adaptem al sol d'especial protecció, aquelles zones que siguen d'especial protecció i aixina les mantenim i les conservem i aquelles que siguen qüestió d'indemnitzacions urbanitzables les calculem. Anem a fer un càlcul, el que mos costa i el que no mos costa. Anem a començar per ahir. No, el Partit Popular de Gandia és més ràpid. El Partit Popular de Gandia no parla d'això, no parla d'adaptar el plat general, no, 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 llancem un concurs d'idees. Un concurs d'idees que té com a finalitat l'urbanització, senyora Abad. És que vostès parlen, una altra vegada li ho torno a repetir, dos o tres complexos hotelers, restaurants, serveis, zones de vivendes desaïllades, jo, tot el que sent que és urbanisme, urbanisme i urbanisme. I torno a repetir-li, i li conclueix, terra o vostè? Mai de la vida ens havíem imaginat que el Partit Popular entraria en majori, majoria absoluta a l'Ajuntament de Gandia i plantejaria el que està plantejant per a la platja de la Uint. Això sí que és cert, un error. Haurien d'haver pensat que vostès podien entrar i haver-lo protegit abans de que arribaran vostès. Com creu vostè? Un, un minut. Mm, jo, jo no diria això. És a dir, senyora Lorena, és que vostè torna a insistir en el mateix. Jo, a mi m'agradaria deixar molt clar que vostès prediquen una cosa i fan una altra. És a dir, i torna a repetir-ho, és a dir, no va fer-se res que no se puga ser, que no puga fer-se en base a la normativa i se respeten, se respeten tots els paràmetres mig ambiental. I només n'hi ha que veure com han deixat vostès que se perga la joia de la corona segons vostès. És a dir, i a lo millor el Partit Popular, eh, eh, conforme vostè ha dit, és el tres en ratlla. Per a bé o per a mal som els que governem. I, igual que quan vostès governen, nosaltres tenim coses que no faríem, doncs ara està governant el Partit Popular. D'ací un any i mig, potser no estem a Gandia, el ciutadà, el ciutadà serà el que decidirà. Per a nosaltres, potser una altra prioritat per demanar-li l'Estat, que per això va estar l'alcalde ahir en Madrid, és demanar l'ansiat accés sur al port de Gandia. Per a aquesta ciutat ja creixent i per a que l'economia i seguís tirant endavant. Entonces, a mi el que m'agradaria assenyalar és que vostès són els responsables de tot el que està passant ara i són els que més alarma social estan creant. I per demanar, pues no en demanen 30, en demanen 50 o en demanen 60. Tinc que concloure. M'ha quedat sense temps. Eh, ja veurem, Lorena, ja veurem, Toni, com queda tot aquest assumpte i esperem també el resultat de la participació d'aquest concurs en d'idees per al futur de la platja de Guira. Lorena, mil vaques, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Toni Abad, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins a una altra. I a tots vostès ja els emplacem demà en un altre nou cara a cara, així al grup Ràdio Gandia. Bona vesprada.